El descobriment dels antibiòtics va representar una revolució en la medicina i més concretament en el camp del tractament de les malalties infeccioses causades per bacteris. Cal recordar que el primer antibiòtic descobert va ser la penicilina per Alexander Fleming en 1928, encara que l'ús d'aquesta penicilina en la pràctica clínica es va retardar una mica fins a començament dels anys 40. A partir d'aquest moment i en les següents dues dècades, van ser molts els antibiòtics que es van descobrir i que es van ràpidament ser utilitzat per al tractament de malalties infeccioses causades per bacteris. De tal manera que cap als anys 60, i com a conseqüència d'aquest tractament amb antibiòtics, les malalties infeccioses van deixar de ser una de les principals causes de mort en els humans per esdevenir una causa secundària, almenys en els països del primer món. Una altra cosa són els països del tercer món, en el qual la disponibilitat d'antibiòtics era i és encara bastant més limitada. D'aquesta manera, en pocs anys, ja a començament de la dècada dels 50 es va veure, l'ús massiu d'antibiòtics va tenir una conseqüència indesitjable, que va ser l'aparició de bacteris resistents a aquests antibiòtics. Cada vegada més i més bacteris patògens es van fer resistents a més i més antibiòtics, el que anomenem els bacteris multiresistents. Això va tenir una conseqüència bastant dramàtica, i és que alguns d'aquests antibiòtics van deixar de tenir utilitat en el tractament de les malalties. Cal recordar dos exemples importants. D'una banda, els estafilococs multiresistents causants d'infeccions generalitzades en el nostre organisme per les quals no hi ha un tractament alternatiu. D'altra banda, els micobacteris multiresistents a antibiòtics causants de casos de tuberculosi, conseqüentment no tractables. Conèixer les causes de l'accelerada aparició de bacteris multiresistents és l'única manera que tenim per intentar frenar, si no revertir, el curs dels aconteixements. Bàsicament, hi ha dues causes. D'una banda, les causes biològiques, és a dir, degudes a les pròpies propietats dels bacteris. I aquí tenim relativament poc a fer. Serien dues, aquestes causes. En primer lloc, l'elevada velocitat de creixement de les poblacions bacterianes, el qual augmenta la probabilitat de que apareguin bacteris mutants molt resistents, els quals acabaran ocupant tot el nitxo ecològic degut a la pressió selectiva introduïda per a l'ús indiscriminat dels antibiòtics. D'altra banda, tenim la capacitat que tenen molts bacteris per transferir els gens que provoquen la resistència no només a la seva descendència, és a dir, pares, mares a fills, sinó també a altres bacteris amb els quals coexisteixen i entren en contacte físic. És el que anomenem la transferència horitzontal. Però després hi ha altres causes de l'aparició de bacteris multiresistents en les quals nosaltres tenim molta responsabilitat, perquè són conseqüència dels nostres actes. La principal és l'ús massiu i en molts casos innecessari que hem fet dels antibiòtics, per exemple, per al tractament d'infeccions per virus contra les quals els antibiòtics no són efectius. Cal recordar que els antibiòtics són molècules antibacterianes, no antivíriques. Un diagnòstic ràpid i eficaç a partir d'uns determinats símptomes clínics que permetin discriminar en si aquests símptomes són causats per una infecció bacteriana o vírica, ajudaria a utilitzar els antibiòtics només en el cas de les infeccions bacterianes i, per tant, evitar el seu ús innecessari. Per agreujar la situació, des dels anys 60 del segle XX es va estendre l'opinió de que amb els antibiòtics disponibles en aquell moment seria suficient per combatre les infeccions bacterianes ja de manera permanent. Això, òbviament, ha esdevingut irreal, incert. En conseqüència, davant d'aquesta creença, es va frenar la cerca de nous antibiòtics a partir de les seves fonts naturals, originals, que no oblidem són altres bacteris i fongs existents a la natura, bàsicament els sòls. Així, la majoria d'antibiòtics que s'estan utilitzant en l'actualitat són els que ja s'estaven utilitzant
fa més de 50 anys. Cal, evidentment, revertir aquesta situació i reemprendre la cerca de nous antibiòtics front als quals els bacteris patògens actuals no hagin desenvolupat resistències. Com a conclusió, només si hem après dels errors comesos podrem evitar que els bacteris multiresistents esdevinguin una nova pandèmia del segle XXI.